¿Qué es el que més m'agrada? Es la relación servei-qualitat-preu. Las promociones que hay, los descuentos. El tracte que hi ha amb el personal. La rapidez y la eficacia. La amabilitat per part dels mecànics. Porque aquí em sento com a casa meva. A AutoEquip volem agrair la vostra confiança durant aquests 25 anys. AutoEquip, 25 anys sent el teu taller de confiança.